Tenim més de 30 espectacles de diferents formats. La inauguració de Montjuïc es farà amb un espectacle que es diu Recordant la Fedra. Serà una vetllada. Aquest any, com sabeu, és l'any Espriu, i jo vaig tenir la sort, a més de conèixer-lo i tractar-lo, d'estrenar, em sembla que l'any 78, no estic segur de si el 77 o el 78, ja que va ser l'any 78, un espectacle que es deia Una altra Fedra, si us plau, que es va estrenar, o que s'havia d'estrenar al Teatre de Girona, amb la companyia Núria Espert. Serà una nit per recordar la Fedra, amb la Núria, amb el Popon Bassal, que era el que tocava el violoncel, amb la Bel Folk, i per recordar el que va passar la nit de l'estrena, d'alguna manera el que va passar la nit de l'estrena de la Fedra. A nosaltres ens van dir que l'any 1976 era el pitjor moment per fundar un teatre, però sobretot el pitjor moment per fundar una companyia estable. Ho vam fer. Segurament l'any 2013 és el pitjor moment, el teatre ja el vam fundar, per fundar una companyia estable. Doncs ho tornarem a fer. En diem la companyia amb K, perquè fa més modern. Tindran un recorregut al llarg de la temporada de feines teatrals molt diferents. Estrenaran Gràcia, com nosaltres vam estrenar Gràcia, estrenaran Gràcia amb tres textos de tres directors-autors sortits de temes d'urgència, o si es vol, d'emergència, que ens afecten contemporàniament ara mateix, aquesta tarda, a tots nosaltres, i que són el Pau Miró, el Guillem Cluà i el Jordi Casanovas. Després, la companyia jove passa a fer un espectacle per nanos. L'espectacle per nanos és el Moby Dick del Melville, que dirigia el Juan Carlos Martel, amb espais i altres elements del Frederic Amat. Dic espais i altres elements perquè és una obra que no passarà a l'escenari, passarà a tot el teatre. Els nanos faran el viatge de la balena a través de tot el teatre i podran descobrir tots els espais del teatre, des d'aquesta mena de sinagoga que tenim a l'entrada fins al sota escenari. En fi, el que el Frederic i el Juan Carlos decideixin. Fem una coproducció amb la Companyia Nacional de Teatre Clásico, fem el Caballero de Olmedo. El Caballero de Olmedo és un espectacle que jo vaig fer l'any 92 al Palau dels Faves a Avinyó per 3.500 persones, amb 1.000 metres de escenografia i 11 cavalls. Aquest any és exactament el contrari, diguéssim. No hi ha ni cavalls, ni 1.000 metres d'escenografia, ni 3.500 persones. Era un espectacle on sortia tota l'èpica de Lope, però la lírica quedava lleugerament desemparada per la gran quantitat d'espai i de volum que hi havia. M'agradaria retrobar la lírica de Lope, que és la lírica amorosa de Lope, que és la més profunda i la més atractiva. Per acabar, la companyia assajarà un espectacle a partir de l'Enric IV i de l'Enric V del Shakespeare, que dirigirà el Pau Carrió. Aquesta serà la línia, el recorregut de la companyia. Després de la revolució no serà tuitejada, ve el policia de les rates. En aquest cas és l'Àlex Rigola, que farà a Gràcia el conte del Bolaño, i tots coneixem la relació d'empatia de l'Àlex amb el Bolaño. Marry Me a Little és un petit musical del Sondheim que es farà a l'Espai Lliure, que dirigirà el Toni Martín. Adiós a la infància, una venti de Mercè, anirà a Gràcia. És una coproducció amb la Perla, dirigida per l'Oriol Brogi, i a mi em fa especialment feliç que el món del Mercè entri al Lliure i entri sobretot a Gràcia. Un enemic del poble és una gran aposta per la sala Fabià Puigcerver. No us parlaré del text de l'Ibsen, no us parlaré de la corrupció, en parlen els diaris tot el dia. Això ja estaria als diaris si no tingués
la mirada del Miguel del Arco. Des de fa unes setmanes estic rebent totes les programacions de tots els teatres europeus. Hi ha un comú denominador. No hi ha cap teatre europeu important que no tingui un Pinter. Com que hem anat enrere, com els crancs, aquest anar enrere ens situa en el moment en què el Pinter expressava totes les seves inquietuds i denunciava i explicava i mostrava tot el que el teatre, ni tan sols el teatre anglès, s'havia atrevit a mostrar fins a aquell moment. Això ho farem atenent aquesta necessitat que ens demana la gent de proximitat, i el Pinter ens permetrem el luxe, encara que sigui un espectacle de reduïdes dimensions i que dirigirà el Xico Massó, de reduïdes dimensions pel nombre d'actors, però que es farà tet a tet a l'Espai Lliure. L'Onada i els Fréstecs. De l'Onada i els Fréstecs no parlaré. L'Onada ha estat, l'Onada, que és el text de l'Ignacio García May, dirigit pel Marc Montserrat, ha estat més que els Fréstecs. És a dir, els Fréstecs han tingut un 97,5% d'ocupació, l'Onada ha tingut un 100% d'ocupació des del primer dia. S'han quedat en llista d'espera gent per veure'ls, s'han quedat grups, s'han quedat escoles, i ens sembla de justícia i lògic tornar a fer l'Onada a Gràcia i tornar a fer els Fréstecs aquí. Totes les grans actrius hi ha un moment que es troben els dies feliços del Beckett del davant. Aquest any la gran actriu que se l'ha trobat és l'Emma Vilarassau, i tot i que havia dit que es retirava a altres batalles el Sergi Belbel, ha acceptat de dirigir-lo i es farà a Gràcia. Un altre espectacle que produïm, que se'n diu Una sèrie de teatre. D'aquest espectacle no en sé absolutament res. És un espectacle... El Jordi Casanovas, com sabeu, és aquest any el director resident al Lliure, i jo li vaig dir: aquí tens l'Espai Lliure, Jordi, fes el que vulguis. I em va dir: bueno, doncs faré una sèrie. Una sèrie com? Doncs com una sèrie de televisió. I cada setmana un capítol, o cada 10 dies un capítol. Un trozo invisible d'este mundo ve després de La Fedra. Un trozo invisible d'este mundo és un text del Juan Diego Boto, protagonitzat també per ell mateix i per una actriu, i dirigit pel Sergio Pérez Mencheta. És un text molt potent, molt directe sobre la immigració. A la Vila de Barcelona és un espectacle fantàstic que es va fer al Grec de l'any passat. Bombollevà, com sabeu, és un dels espectacles que jo vaig haver de tallar a la primera temporada. Un va ser l'Onada, l'Onada el vam recuperar l'any passat. Bombollevà el recuperem aquest any, un espectacle del Pep Bou, que és una mena de resum de tota la seva trajectòria, de tots els seus personatges, de totes les seves troballes. Jo mai és un espectacle de l'Ivan Morales, que els espectacles de l'Ivan Morales sempre són misteriosos, perquè no se sap mai exactament de què van fins que un no arriba i se'l troba. M'agradaria, però, llegir una frase d'un text que em sembla que has escrit tu, i si no l'has escrit tu te l'atribueixo, que m'agrada molt, que acaba dient: el món no ha fet res per mi, d'acord, però què he fet jo pel món? La boira d'allà fora no acabarà amb mi, ni amb ell, ni amb tu, si ens protegim com sabem fer-ho. Alguna cosa deu explicar de l'espectacle, segurament. Recortes. Recortes és un text del David Craig i la Clara Brennan que es va fer l'any passat al Festival d'Edimburg, que protagonitzen la Núria Gallardo i l'Alberto San Juan. És un espectacle molt directe i que respon exactament amb això que se'n diu recortes. Tant parla dels retalls que la segona obra, la que fa l'Alberto, és una obra de 2 personatges on, degut als retalls, s'han hagut de tallar un i només surt ell, i l'altre personatge l'ha de fer el públic. Després ve un text especial perquè és un text que alguns detesten absolutament i alguns estimen molt, n'hi ha més que l'estimen que no pas que el detesten, que és El Principito. Passats per la poètica d'un actor que no fa de nen i no és un nen, que és el José Luis Gómez. I, per acabar, una producció de la companyia Tantaca i
i del Teatre Arriaga, dirigida pel Fernando Bernués, que és El hijo de l'acordeonista. Segurament vosaltres coneixeu la novel·la, és una novel·la del Bernardo Chaga, del qual hi ha han fet una versió teatral molt potent, on hi ha un dia que és en euskera i un altre dia que és euskera i castellà, que són les dues llengües que es parlen a l'espectacle. No és que hàgim institucionalitzat l'aixopluc, però sí que ja n'hi ha uns que ja es poden preveure, que han funcionat molt bé aquesta temporada i que podran venir a reser de l'Espai Lliure. Un el faran les Mamzelles, que són aquestes tres noies fantàstiques que canten, i que canten molt bé, i que, a més, ens regalaran un espectacle que es diu Orgia, que és exactament això, segons les meves informacions, una orgia més o menys teatralitzada, però és una orgia. El Jordi Prat i Coll reprendrà un espectacle que es diu De quan somiava. La Imma Colomer, que és una de les fundadores d'aquesta casa i que s'ha passat a la direcció, amb una peça que també va acabar amb gent al carrer, que es diu Afterplay, i el Jan Vilanova i la Maria H. faran un espectacle que es diu Conan. Encetem una activitat també d'acollir espectacles en llengua estrangera, espectacles de companyies de fora. El primer espectacle es diu Sols, que és un espectacle del Wasdi Muabat. El Wasdi Muabat, com vosaltres sabeu, és, per mi, en permís del Sergi Maduel, l'autor dels textos més fulgurants dels darrers 10 anys. L'autor d'Incendis, l'autor de Litoral, l'autor d'aquesta trilogia extraordinària. El Wasdi ha decidit escriure el seu propi text per ell, fa d'actor, només ell, és un unipersonal, per entendre'ns, és un espectacle amb una gran base audiovisual on, en realitat, més que explicar la història a través d'una metàfora, explica exactament la seva història. El segon espectacle és un espectacle que es diu La Ronde de Nuit, que és del teatre Aftab, que és un teatre afganès. Des de fa 5 anys, l'Ariane Mushkin, que m'imagino que aquí tothom sap qui és el pilar del teatre europeu, la fundadora del Teatre du Soleil de París, des de fa 5 anys la Mushkin fa uns tallers, ha anat a Afganistan a fer uns tallers de 3 mesos, dels quals va néixer una companyia de teatre i que ens expliquen els afganesos. Sempre estem acostumats a parlar de les guerres dels altres, nosaltres. Nosaltres fem d'afganesos, nosaltres fem de libanesos, nosaltres no. Aquesta vegada són els afganesos que vindran a explicar-nos el que els hi passa i com els hi passa. Però no és un espectacle sobre la guerra, és un espectacle sobre les conseqüències. Cada any intentem donar una perla, un regal, una cosa de més al teatre, a part dels espectacles. El primer any van ser els epistolaris, les cartes entre diferent gent. L'any passat vam fer un cicle que es va dir La memòria europea. Aquest any fem una cosa més genèrica que es diu Fora d'hores. Hi ha molta gent que té ganes de fer una nit, 2 nits, 3 nits d'una activitat i que la gent té ganes de veure'ls. En tenim alguns de programats, és una cosa molt oberta. I després farem una exposició dedicada a l'Anna Lizaran. És una exposició que tindrà lloc abans, després, durant, aquí, al Lliure, i sobretot al Palau Robert. Això és la programació del Lliure d'aquest any i em sembla que una de les finalitats, segurament, que té l'art en aquests moments també és confortar l'espectador. No confortar, i utilitzo confortar expressament com a paraula, no confortar-lo per dir-li, per allunyar-lo del que passa, sinó, el que jo dic, anar al teatre per sentir-s'hi bé, per sentir-se reconegut, per sentir-se menys sol i per sentir-se que aquest imaginari col·lectiu pertany tant als artistes com als que estan baix.